Hem viatjat cap al cor de Catalunya per conèixer un projecte de simbiosi industrial i el projecte ignasià Manresa 2022. Manresa i la seva gent ens han acollit, com sempre, amb els braços oberts per mostrar-nos el seu potencial. Hem començat amb una reunió amb l'Associació d'Empresaris del Polígon Industrial Bufalvent per conèixer els detalls del projecte Manresa en simbiosi, basat en el reaprofitament per part d'altres empreses dels residus que generen les indústries, maximitzar l'eficiència dels recursos i avançar cap a l'economia circular. Aquest projecte de simbiosi industrial que estan desenvolupant comprèn 28 de les 250 empreses que el componen, detectant sinergies entre elles. Les empreses Fitaller i Manovens han estat les escollides per mostrar-nos l'exemple d'aquesta simbiosi, que, en definitiva, és la materialització d'allò que treballem des de les institucions europees. Podem admetre que Bufalvent és un polígon circular i aquest projecte té un llarg recorregut. Està a l'avantguarda dels canvis de model econòmic a nivell europeu i global cap a una economia circular. El Parlament Europeu ha aprovat de forma preliminar aquest paquet legislatiu de l'economia circular que modifica diferents directives que tenen a veure amb el canvi de model econòmic que s'està treballant des de les institucions i des del territori, com és el cas de Manresa. I experiències, avui pioneres, com les del polígon industrial Bufalvent de Manresa i d'altres, s'hauran d'estendre als prop de 2.000 polígons industrials del país, perquè la transició de l'economia cap a un model circular és també poder connectar empreses, crear oportunitats, compartir recursos, també energètics, i reaprofitar materials i logística. I, tal com ens dèiem des de l'Associació d'Empresaris, les administracions hauran de passar de ser detractores a ser impulsores. Hem d'ajudar a facilitar aquest canvi. Posteriorment, hem anat cap a l'Ajuntament de Manresa, on l'alcalde Valentí Junyent i diversos regidors ens han presentat el projecte Manresa 2022 sobre el camí ignasià, pel qual s'ha sol·licitat el Fons de Finançament Europeu, FEDER. Estem disposats a buscar vies de col·laboració per potenciar aquest projecte, que neix a Manresa i que l'hem de connectar amb Brussel·les i amb els pobles europeus. Manresa és el far del món jesuïta i pot dir als catalans i europeus que són el bressol de la cultura ignasiana. Gràcies a tots per la vostra rebuda.